Segon poema del llibre del Puig del mural del País Valencià, Vicent Andrés Estellés. Cante la terra, vaixell i palmera, cante la terra, murada diurna, cante la terra de cames extenses, cante la terra de dolç entrecuix. Canta la terra de got i floretes, cante la terra de torres i nits, cante la terra de torxes enceses, cante la nit, el castell, el silenci. Canta la terra de l'aigua argilosa, canta la terra i escolta la terra, canta la terra d'aixella del sort. Cante la nit de terrasses i fulles, cante un amor de profunda memòria, cante la terra, cartipàs d'esperança.